La veritat és que hem tingut un aforament pràcticament complet, amb 1.200 persones que han vingut a gaudir de l'event. I bueno, han tingut també, a banda de que ha sigut un concert espectacular, amb participació de xiquets, també en les obres musicals, en la presència de compositores. També hem comptat hem format una estructura que s'ha pogut veure en el hall de l'ADA, en una col·laboració que hem fet amb el Consell Escolar de la Comunitat Valenciana per a la campanya Primavera Educativa, en la que es fomenta la lluita contra la violència de gènere. Doncs la iniciativa forma part d'una sèrie d'iniciatives dins de la Primavera Educativa i la idea és traslladar a la ciutadania la importància que té la coeducació. Però no únicament això, sinó nosaltres, cadascuna de les persones, què podem fer per aconseguir la igualtat real. Trobo que és un acte reivindicatiu, que està molt bé, perquè tot i que pensem que tenim la igualtat aconseguida, no és cert, i per això calen manifestacions com aquesta, o com el dia del 8 de març, o qualsevol altra, que ens puga arribar a les consciències que la igualtat real encara no l'hem aconseguida, que és cosa de tots, xics i xiques, i que hem d'estar tots ahí a una. En instruments te puc dir que s'ha avançat a un mes en instrument, però te puc dir que en el món de la direcció jo faig una mirada cap arrere i fa 10 anys en arrere era molt diferent. S'ha avançat, però tinguem que seguir avançant cap endavant. Cada vegada hi ha més dones que estem dedicant-nos a la composició, a la direcció, però hi ha moltes més de les que ens podem imaginar. Quan vaig començar la investigació, tot el món pensava que només n'hi havia una, que era Matilde Salvador, coneguda per tots, clar. Però hi ha tantíssimes que requereix una investigació de per vida, perquè jo n'he trobat unes 20 compositores valencianes en el segle XX. O sigui que hi ha moltes amagades i moltes obres que estan perdudes en caixons, que convé que hi hagi musicòlegs i investigadors que les traguen i, a més, iniciatives com aquesta perquè puguem escoltar-les de nou. És una manera de ressuscitar la música nostra. Thank you.
L'experiència per a les músiques que han participat en el projecte aquest any ha sigut superpositiva. Ells mateixes estan dient ja quan eixirà la convocatòria per l'any que ve per tornar-me a apuntar. I, bueno, i per part de la federació hem treballat molt i estem molt satisfets del resultat que ha tingut, però sobretot la satisfacció d'haver eixit les coses com hem lluitat perquè eixiren, perquè elles mateixes disfrutaren els dos caps de setmana que han estat concentrades i que tinguin ganes de repetir experiència, que això sempre és un punt a favor de cara de que el projecte ha funcionat com, pues, bé i conforme hem esperat des del primer moment. És una experiència molt agradable d'estar en les companyeres, de clar, compartir els meus moments i està molt bé. Per a mi ha sigut una tremenda emoció, una emoció contínua, contínua. Per tot, per la música que hem tocat, pel caràcter que la directora li ha donat i que ens ha transmès a nosaltres. Este concert, la valoració que vaig a fer és, ha sigut superpositiva, però no vull que es quede soles en un concert soles el dia 8, de, o en este cas el dia 6 de març, sinó que aquestes coses s'han de continuar i no soles un concert. Hem fet, jo crec, un repertori ampli, hem parlat també un poquet de la violència de gènere que n'hi ha i crec que este tema junt en el de la igualtat n'hi ha que anar treballant tots els dies. La veritat és que la federació facilita prou el que puguem vindre, ens ha ficat transport, ens ha ajudat a vindre, sol facilitar les partitures abans perquè puguis mirar-te-lo per davant i després és que som gent que té ganes de treballar i realment s'aprofita molt el poc de temps que tenim per a fer-lo. És una experiència molt positiva, jo ja repeteix perquè ja estava l'any passat i he repetit perquè m'ho vaig passar molt bé i enguany encara millor.